David ara ens continuarà parlant de, sobre les competències amb exemples específics. Davínia? Sí, gràcies, gràcies, Aurelio. Doncs com treballen les competències digitals, ciutadanes? Alguns exemples en els que heu estat involucrats, alguns de vosaltres. Ja m'agradaria estar en una situació presencial i veure les vostres cares i segur que veuria cares conegudes de l'associació Àgora, de l'Escola d'Adults de la Verneda, on van treballar fa ja uns anys, no? Però encara és molt actual. Com la gent gran ha de ser independent, no? I fent servir la tecnologia per interactuar socialment, que sabem que és un dels usos principals per a aquest col·lectiu, però també per ser independent, per exemple, en temes de posicionament geogràfic, no? En alguns tipus d'eines, no? De situacions on la tecnologia pot ajudar. I això ho van treballar a l'associació Àgora en un projecte europeu on les persones grans aprenien a fer servir les tecnologies de posicionament geogràfic, dissenyant llocs que siguessin molt, molt significatius per ells, no? Llocs geolocalitzats on treballaven algunes novel·les, no? Per exemple, de Mercè Rodonera, i després ells mateixos, no? I els diferents membres de l'associació jugaven i gaudien al mateix temps que desenvolupaven les seves competències digitals ciutadanes. Això és un exemple i segur que treballeu molts diferents exemples en aquest sentit que permetran treballar les competències digitals ciutadanes. Un altre exemple que és molt més actual, que estem treballant ara mateix en un projecte europeu, en aquest cas finançat per la Fundació Volkswagen, on el que treballem és com es pot formar a joves adolescents, sobretot aquests en risc d'exclusió social, els més vulnerables, no? Exclusió social o els més vulnerables en general, tots, però els més vulnerables més, com ha explicat l'Aurelio abans, no? Com poden fer servir críticament les xarxes socials, sabent que els riscos de les xarxes socials són importants, no? Que hi ha riscos creats per els algoritmes també, els algoritmes d'intel·ligència artificial que hi ha per sota de les xarxes socials, que creen polarització, per exemple. També del ús, del contingut, o sigui, que són riscos derivats de les persones i riscos derivats també de la mateixa tecnologia. I sabem que hi ha discriminació, que es generen discurs d'odi, que hi ha desinformació, que es propaga de manera molt ràpidament, no? Molt més ràpidament que en altres contextos i exponencial. I això està creant efectes negatius, no? Nosaltres en aquest projecte el que intentem és dissenyar també d'una orientació a llocs, fent servir també la tecnologia, fent servir també mecanismes d'intel·ligència artificial que permetin aprendre, entendre i aprendre com fer servir les xarxes socials des d'una perspectiva crítica. Això ho estem treballant en centres educatius i també en un pilot amb joves atesos en la Creu Roja, començarem ara al desembre i estem molt il·lusionats de veure com podem ajudar, no? En els nostres pilots que formen part de la nostra recerca, però que directament aquests pilots tindran impacte, no? Impacten aquests joves i estem oberts a treballar en altres entitats que puguin estar interessades. Si alguns de vosaltres esteu interessats en treballar l'ús crític de les xarxes socials per minimitzar els riscos als nostres joves, no deixeu en contactar-nos i us explicarem més sobre el projecte i els materials que tenim i les activitats que proposem. Doncs això eren exemples de competències digitals i un altre exemple són les competències digitals docents.
En l'àmbit educatiu això s'ha treballat molt, eh? Ja es venia treballant abans, ara que s'està fins i tot redefinint, impulsant encara més en la situació Covid, no? Que ha significat una disrupció, no? En l'àmbit educatiu i ha mostrat com lo digital és també una oportunitat, però no sense les seves barreres i els seus impactes negatius. No? D'això parlaré després, però si veieu la competència digital docent i què significa poder fer servir les tecnologies, no només per ser usuari de tecnologia, no? El docent ser usuari de la tecnologia, sinó sobretot entenent les necessitats i el potencial de les tecnologies per millorar els processos d'aprenentatge dels seus estudiants, no? O sigui, millorar la seva professió com docent, com les tecnologies els poden ajudar i com les tecnologies poden ajudar que els estudiants aprenguin millor, no? De manera més eficaç, més eficient i fins i tot, no? Podríem dir també més inclusiva que explicarem després. Una vessant també d'aquestes competències és que els estudiants puguin també ser competents digitalment, no? Això s'ha treballat en marcs europeus, marcs també a nivell català, hi ha diferents marcos de competència digital docent. S'ha reconegut per la societat com una qüestió important, com una qüestió crítica i tenim aquests marcs de competències digitals. Nosaltres, al nostre grup, estem interessats en entendre com la competència digital docent pot fomentar la inclusió digital. I estem treballant en un projecte que es diu Schools for Inclusion, que estem tot començant, i aquí també estem oberts a col·laboracions, on el que estem estudiant és veure com els marcs d'educació inclusiva es poden connectar en aquestes marcs de competència digital docent per identificar quines són les competències digitals dels docents que fomenten una activitat docent inclusiva, mitjançant la competència digital. I tot i que diem Schools for Inclusion, necessàriament també implica una relació en l'entorn, no? Les escoles i el seu entorn, no? I les diferents associacions, entitats, organismes que estan al voltant de les escoles que requereixen més esforç en l'àmbit de la inclusió i sobretot en aquest sentit parlem també dels àmbits d'immigrants. Una altra iniciativa, un altre exemple de com treballar aspectes de competència digital docent que fomentin la inclusió és el nostre treball en el marc que diem de Makers a les aules, en col·laboració amb l'Ajuntament, on el que estem fent és, sobretot en àmbits més complexos, en escoles de més complexitat, estem treballant en com introduir activitats que desenvolupen la competència digital dels estudiants, però posant l'accent en la formació, no, del professorat, en el condicent d'aquestes activitats del professorat perquè després sigui sostenible, perquè el professorat estigui ben preparat en continuar aquestes accions de formació digital dels seus estudiants. I aquí ens preguntaven, no? Quan pensaven en aquesta xarra, ens preguntaven, bueno, això està molt treballat en l'àmbit de l'educació formal, no? Sobretot en l'àmbit de l'educació. Però què passa en la competència digital dels treballadors socials, més dels àmbits, no? De les xarxes on hi ha entitats, aquest tipus d'entitats? Pensem que això també s'hauria de treballar, que els treballadors socials també haurien d'estar formats o s'haurien de tenir un marc competencial per a aquests treballadors socials que pensin que estigui no només dissenyat perquè els treballadors socials sàpiguen com fer servir les tecnologies, no? Sinó que estiguin formats en com entendre com les necessitats dels adults, dels nens, de les famílies les que tenen poden beneficiar-se de les tecnologies digitals, no?
i que tinguin un entendiment profund i crític sobre el rol de la tecnologia digital en la seva feina, en la seva professió. I en aquest sentit, com deia l'Aurelio al principi, s'ha de pensar no només en el, en els beneficis, no? De l'ús de la tecnologia, en les necessitats dels agents, de les persones, per l'ús de les tecnologies, sinó també minimitzar els riscos, tenint en compte els riscos, els possibles efectes negatius de les persones usuàries. No? En aquest sentit, nosaltres també estem molt interessats en intentar entendre quines podrien ser aquestes competències digitals socials per fomentar una societat inclusiva. Mireu, això ja, d'alguna manera, ja sabem que us ha interessat, no? En col·laboració amb Colèctic, no? Sí que hem treballat en intentar entendre quin hauria de ser el perfil competencial d'un facilitador un facilitador pel desenvolupament de competències digitals dels nens, no? On el facilitador és un voluntari també, no? O és també un jove en risc d'exclusió social, no? Com diferents agents poden ajudar, no? A altres agents a dins del mateix context i quins haurien de ser les competències d'aquestes persones, no? Això teniu aquest aquí fins i tot en l'enllaç a la iniciativa, que es deia Makers per la inclusió, i com van formular un perfil de competencial per a aquest facilitador en l'àmbit de l'ús de les tecnologies Maker. Molt bé. Una altra qüestió són les competències de les persones professionals del sector, no? Això té a veure com què hem de tenir en compte les persones que formulem les tecnologies del futur, no? Per exemple, els enginyers, les persones que estan en els estudis tècnics, què hem de tenir en compte per fer que les tecnologies evolucionin de la manera que impacten de forma positiva a la societat, no? Això té a veure amb un disseny sostenible de les tecnologies. Això té a veure amb un disseny de tecnologies que siguin justes, no? En el sentit que deia també l'Aurelio, no? Quins són els biaixos? Quins són, en el disseny de les tecnologies, si s'han tingut en compte, no? Aspectes de gènere, aspectes culturals, si les tecnologies són caixes negres o són transparents, fan que els usuaris siguin agents, tinguin la informació suficient sobre el funcionament de les tecnologies perquè ells facin les decisions, i no les tecnologies les facin per ells mateixes. Perquè les tecnologies impacten de forma positiva en el benestar de les persones, no frustrin, no? Que l'impacte socioemocional sigui bo, no? En això nosaltres pensem que vosaltres ens podeu ajudar, no? Que la vostra visió sobre la direcció del disseny de les mateixes tecnologies i de l'ús de les tecnologies, vosaltres teniu una visió interessant, vosaltres teniu una visió a peu dels usuaris i dels usuaris més vulnerables que podria ajudar a definir el camí d'evolució de les tecnologies. Ara, parlant de les competències digitals de les organitzacions, no? I les organitzacions per si mateixes, no? Haurien de tenir un model competencial. I nosaltres, clar, sabem que el marc d'educació està molt treballat, les competències digitals de les entitats educatives. Per exemple, no? I ja tenien els models anteriors, que ja han esmentat, però aquests models es van renovant molt dinàmicament, segons com va evolucionant la societat. I veieu que aquest pla d'acció en l'àmbit de l'educació digital s'acaba de publicar tenint en compte la situació actual
Covid i després post-Covid, no? On s'ha vist que la qüestió digital és una oportunitat que s'ha de fomentar el desenvolupament d'una educació digital que sigui que sigui raonable, que sigui suficientment suficientment funcional per les necessitats a nivell d'infraestructura, de capacitat digital dels entorns, no? De les organitzacions, que sigui on els diferents usuaris estiguin confiats en les seves competències digitals, els profes i els diferents agents en els centres educatius, i on la qualitat del contingut i les herramientes i les eines siguin adients, no? Des del punt de vista també de la seguretat, de la privacitat i d'aspectes ètics. Si veieu, es fiquen molt en aquest plan també en les competències digitals, de nou, en les competències digitals dels agents, no? Si veieu aquí, remarquen la importància sobre les competències i habilitats digitals i diuen bàsiques, no? De fer servir les eines digitals, però també tenir en compte aquests riscos, no? Diuen, including fighting disinformation, també una competència bàsica és tenir en compte que això, que el digital pot portar, no? Desinformació, i que això s'ha de treballar, no? S'ha de treballar una educació també en conèixer com funcionen les tecnologies i des del punt de vista també d'aquestes tecnologies relacionades amb la intel·ligència artificial, perquè cada vegada més tenen un impacte, no? En la nostra vida quotidiana, no? A més de les competències avançades, d'intentar fomentar que de manera inclusiva no només els homes, també les dones i totes les cultures puguin treballar, puguin tenir com a horitzó també carreres en l'àmbit de lo digital. Bé, a les entitats nosaltres estem treballant en un projecte, no? Com exemple, que també en aquest projecte ja estaven treballant fins i tot abans del Covid, i ara és molt, molt més significatiu, no? En la situació actual. I aquí és una mostra, no? Una mostra també del que explicava abans Aurelio, on ho digital és una oportunitat, no? És una oportunitat digital. I nosaltres pensem en que el digital també pot ser, la integració digital a les escoles és una oportunitat d'inclusió digital, no? No totes les persones tenen l'oportunitat de desenvolupar competències digitals a casa seva, i si això s'introdueix a les escoles d'una manera més sistemàtica, doncs aconseguirem que aquesta inclusió digital sigui més real. No? Nosaltres ho treballem en un projecte de treballar l'ús de les tecnologies d'una manera híbrida, sobretot des d'un punt de vista de la formació del professorat, i si veieu, hi ha a nivell també de la Comissió Europea eines per mesurar fins a quin punt les organitzacions estan treballant, han desenvolupat competències digitals. No? Això tenim un esquema de l'eina Selfie, desenvolupada per la Comissió Europea, com havia dit, on totes les dimensions de competències digitals de les organitzacions es consideren i es poden mesurar. Es poden mesurar l'abans, no? Es poden mesurar les accions de les organitzacions. Nosaltres ens preguntàvem si això que es ve treballant, està treballant tant en l'àmbit de l'educació, també es podria treballar en l'àmbit del tercer sector, no? Com podem treballar les competències digitals de les organitzacions en el tercer sector? Serien necessàries, serien útils eines d'avaluació d'aquestes competències, marcs competencials, com ho treballem, no? Hi ha maneres de treballar-lo conjuntament, no? Universitat i la xarxa ONIA, no? Aquestes preguntes que llancem. Re, i per acabar, dir que tenien aquest cicle, no? Aquest cicle de desenvolupament de les diferents elements, les diferents elements
que requereixen o que, on podien identificar elements de necessitat d'inclusió digital. Nosaltres el que diem és sí, però el més important des del nostre punt de vista és anticipar les necessitats d'inclusió digital per dirigir la tecnologia, o sigui, fer-lo el que deia abans, no? El Aurelio, donar la volta, no? Donar la volta a aquesta figura i identificar, anticipar i dirigir. Pensem que l'actual definició de les cartes de drets digitals és una gran oportunitat per garantir les necessitats d'aquests col·lectius, no? I poden ajudar en anticipar i dirigir. I pensem també que els marcs de competències és una eina adequada, per tenir en compte les necessitats de les persones, per treballar aquestes necessitats i prioritats i poden ser molt útil per anticipar i per dirigir. I fins aquí la nostra ponència. Ara, naturalment, ens agradaria escoltar la vostra opinió, ens agradaria entendre si us ha suscitat alguna idea, ens agradaria també entendre com les coses que ja esteu treballant en el vostre procés participatiu connecten, no? en la visió que nosaltres hem compartit amb vosaltres i, bueno, i entre tot veure com es pot avançar. Gràcies.